respondre preguntes que jo em anava fent. I aquestes preguntes, bàsicament, d'on sorgien? Quins eren els principals motius que les feien sortir? Sí, bàsicament, en aquest, va començar per la crisi econòmica, però després, evidentment, la crisi política, el desprestigi institucional, el descrèdit de la monarquia tan actual, el descrèdit dels partits polítics, el de tota l'arquitectura institucional de la transició. És a dir, resumint-ho molt, molt senzillament, me'n vaig adonar de que els poderosos en l'estat espanyol tenen pràcticament assegurada la impunitat i la monarquia la immunitat. I aleshores, a partir d'aquí em vaig preguntar, bueno, això és fruit de la transició, dels pactes, dels condicionants, d'allò, o respon a un patró més antic? Veig, o arribo a la conclusió jo, que entre els segles XVI i XVII, la monarquia hispànica, la dinàmica que hi havia, i l'actual hi ha molts punts de semblança. Per exemple, per resumir-ho molt, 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 la monarquia hispànica d'aquella època, sobretot es va fer la reina del mambo d'Europa i del món, sobretot a base del gran vessall de quantitats de plata i or, sobretot plata, que venien d'Amèrica. Però tot això ho gastava en guerres, va estar 200 anys en guerres. I ara, diguéssim, Espanya, molt més diminuïda, segueix una mica amb aquesta pau. Doncs dos elements. Per una banda, la Unió Europea, que ha fet un devessall de diners impressionant. Gent que ha estudiat a fons diuen que és la major aportació de solidaritat en la història. És a dir, s'ha calculat que equival a tres plans Marshall. Tres plans Marshall. Amb la matització que en el pla Marshall hi havia un 10% que s'havia de retornar. I aquí, res de tot. Però, molt més que això, si contem l'aportació de tot el Llevant, que se'n diu Catalunya, Balears i València, aquest segons els càlculs, perquè els economistes hi han divergències, però, diguéssim, els que van pel flux monetari, que és el que hi ha més acord entre els economistes, es calcula l'equivalent a 21 plans Marshalls, des de l'any 86, fins a Catalunya, ja només el cas de Catalunya, des de l'any 96 al 2005, en què hi ha xifres d'això, ha pagat més del 200% del seu PIB. Que és una brutalitat. Esclar, aleshores això ha permès, diguéssim, a Espanya viure d'una manera a lo grande. De sota el mantra aquest estrambòtic de la solidaritat, que clar, aviam, la paraula solidaritat en aquest moment penso que cal matitzar, perquè la solidaritat s'entén que és l'aportació que tu fas a una ONG, a algú que està necessitat, ho fas voluntàriament. Una altra cosa són els impostos. Els impostos és una cosa absolutament obligatòria. O sigui, utilitzar la paraula solidaritat per parlar d'impostos a mi em sembla una cosa absolutament fora de lloc. Bueno, aviam, primer, fixa't, malgrat el patró que és interessant de recordar, és que malgrat aquesta aportació de les Índies tan impressionant, no n'hi havia prou. I aleshores, diguéssim, la monarquia hispànica, l'estat d'aquella època, s'endeutava, és a dir, hi havia sobreendeutament. És a dir, des del segle XVI fins al segle XXI hi ha més de 20 fallides de l'estat espanyol. O sigui, que ara no té res de nou, més de 20 fallides. Aleshores, això per una banda, i per altra banda, doncs com que no hi havia prou, l'escanyament fiscal. L'escanyament fiscal en aquella època només es podia fer a Castella. Només es podia fer a Castella perquè era l'únic àmbit que tenien de possibilitat de fer-ho. La cosa era tan bèstia que la gent, per sobreviure, per no caure en la misèria, feia dues coses. Has de pensar que en aquella època no hi havia sicaps, no hi havia paradisos fiscals. Per tant, la gent què feia? Fer-se monjo capellà. Vull dir, clar, era la sortida per sobreviure. I una altra cosa era obtenir una carta d'hidalguia. Què vol dir la carta d'hidalguia? La hidalguia era l'estat més baix de la noblesa, però no pagava impostos. Hi havia 14 maneres d'aconseguir una carta d'hidalguia, i una d'elles era comprant-ho.
Clar, això significava que el treball entre el que es feien capellans i monges, i els que eren hidalgos, uns i altres no treballaven. És a dir, això va portar a la Castella a la misèria més absoluta. Clar, no produïen perquè si tenien diners per pagar-ho, doncs ja no produïen. És a dir, que malgrat aquest devessall, perquè a més el problema és que aquests diners es destinaven a la guerra o a despeses suntuàries, però no a despeses productives. Clar, aquest és un patró que podrem ara, si fixem amb els avis, si fixem en els auditoris, els palaus d'esport i tot això per aconseguir vots, doncs hi ha un paral·lelisme bastant evident. Hi ha una cosa que crida l'atenció, que és la sacralització de la Constitució. Dius, bueno, quan comença? I aleshores dius, bueno, la primera Constitució és de 1812, però a partir d'aquesta Constitució va començar una època de guerres civils impressionants. I després ressegueixes totes les constitucions del segle XIX, que n'hi ha moltíssimes, i les del segle XX, que és la de 1931, la de 1978, hi ha una característica que les uneix a totes. Totes, diguéssim, són sotes controlades pels militars i en benefici de les èlits, el que ara comença a dir-se la casta. És a dir, les èlits extractives, que es diu un sentit més tècnic, i la casta. I sempre han estat en benefici d'aquest. Això és el cantó fosc. Si encara hi ha aspectes que des del punt de vista català encara ens interessen més, que és que la Constitució de la primera, la Constitució de 1812, coneguda per la Pepa, perquè es va publicar el dia de Sant Josep, i llavors li deien la Pepa, doncs aleshores aquesta Constitució, de fet, és un calc del decret de Nova Planta de 1714, diguéssim, sense això. És a dir, no és una continuïtat de l'estat, del veritable estat espanyol, que era un estat de monarquia composta, era un estat, en aquella època en podríem dir confederal, sinó que és hereu de Castella. Això ja és un vici d'origen que el tenyeix, però totes les constitucions tenen aquest efecte, que estan sota control militar. I l'última, la de 1978, no té cap diferència. Avui dia sabem perfectament, perquè això ho va explicar el Soletura, que el famós article 2, el de la unitat de los españoles i tal, de la unitat de la pàtria, que recorda molt allò de José Antonio, la unitat de destino en l'universal, és pràcticament el mateix, doncs allò va ser redactat pels militars que ho van enviar a la ponència constitucional, diu, això està consensuat amb les altures, per tant no es pot canviar ni una coma. De manera que, clar, aquí, diguéssim, hi ha aquest aspecte que les constitucions no neixen d'un canvi, diguéssim, dels països en un sentit liberal, sinó és d'una apropiació de les èlits i dels militars per controlar el país. Jo sóc molt escèptica. Sóc molt escèptica amb aquest, Primer, perquè la Constitució en aquest moment és una eina que de trinxera que utilitzen les èlits polítiques i econòmiques, I, per altra banda, hi ha un altre capítol que no sé si que explico, diguéssim, el dret d'estrangeria, la vigència del dret d'estrangeria antic. O sigui, a l'edat mitjana hi havia un dret d'estrangeria a Castella i un dret d'estrangeria a la Corona d'Aragó. Bé, això amb els segles va anar desapareixent, tot i que sempre era, diguéssim, sense de Castella cap a Catalunya, però no de Catalunya o Aragó cap a Castella. Per una senzilla raó, perquè a Castella tenien molta gent, molta noblesa, als quals havien d'alimentar, no en tenien prou i els anaven col·locant, diguéssim, no a l'inversa. Però bueno, deixem-ho estar. Arribem al segle XIX o al segle XX i diem, la Constitució diu que tots els espanyols són iguals, no hi ha cap diferència ni sexe, ni origen, ni res de res. Bueno, això és teòric, en la pràctica no és així. En la pràctica hi ha una discriminació que està molt interioritzada en els cossos de l'Estat, en què pràcticament no hi ha catalans en els cossos importants de l'Estat.
Però és estrany que encara ara, avui en dia, els patrons del 1600, del 1700 es repeteixin, no? No és tan estrany, perquè, aviam, hi tenim la idea de que allò és tan llunyà que com és possible. Però, si tu t'hi fixes, i jo ho dic per l'edat que tinc i per la meva fundació d'historiadora, un segle són quatre generacions, aproximadament. 300 anys són 12 generacions. 4 per 3, 12, no és tant. Hi ha tot un corrent historiogràfic espanyol que diu Espanya neix amb els reis catòlics. Reis catòlics són els sants, no sé com no els han canonitzat, encara no ho entenc. Però fixa't una cosa, que es diu reis catòlics, no reis espanyols. Que... això és molt significatiu. Jo, la primera vegada que ho vaig llegir, era un historiador peruà, dic, ostres, amb distància es veuen les coses. Perquè realment diu reis catòlics. Per què? Per allò era l'única cosa que unificava, intentava unificar una cosa que era absolutament, era una planta absolutament diversa. Una planta. Llavors, és veritat que la gent en aquella època parlava d'Espanya, deia vaig a Espanya, torno d'Espanya. Què volia dir Espanya? Espanya era un topònim igual que Itàlia. Era un topònim, volia dir península ibèrica. No volia dir estat espanyol, perquè això tal cosa no existia. La idea d'estat-nació, no només a Espanya, sinó en algun... és un invent del segle XIX. És una tergiversació històrica romàntica, no només exclusiva de l'estat espanyol, no és exclusiva, passa en molts altres llocs. Perquè en aquella època el que es necessitava era un mercat nacional. Llavors, el mercat, diguéssim, necessitava unes fronteres i l'estat nacional anava molt bé per defensar això. Però, clar, això del mercat nacional està més passat que un vals vianès. Saps, una polca d'aquelles del segle XIX? Doncs això, el mercat nacional, és que això no existeix. Llavors, actualment hi ha una ficció, però, clar, és el que deia, les inèrcies històriques subjacents, que és el que m'interessa a mi, veure els patrons subjacents són molt forts. És a dir, hi haurà una gran resistència a l'eliminació, o la transformació, millor dit, dels estats nacionals. Hi haurà, però hi serà. Jo penso que probablement sí, Jo penso que dependrà molt de que si els catalans ens posem ferrucs i considerem que ja han fet tot el que podíem fer. És a dir, a part de vestir-nos de la garterana, ja no ens queda res més. Vull dir, ho hem provat tot. Portem gairebé 200 anys provant-ho absolutament tot. Aleshores, clar. Jo penso que la via de transformació de l'estat espanyol en un estat federal, que és el que la seva història, la seva planta d'això, resulta que és difícil de recuperar. Va haver un moment que això va ser possible, que és com, per exemple, el cas de la Gran Bretanya. La Gran Bretanya amb Escòcia, quan es parla tant del paral·lelisme amb Escòcia, clar, allò va ser un pacte. Però aquí la incorporació de la corona va ser per una guerra, per la violència. I això s'ha amagat. La gent més ben informada, la gent més gentil, la gent en espanyola més bona fe, ho ignoren, això. No ho saben, perquè se'ls hi ha amagat. I llavors s'ha venut aquesta pel·lícula de l'Espanya una grande y libre. Que això està... Llavors, jo crec que si Catalunya diu, escolta, s'ha acabat el bròquil i ja us ho fareu, és l'única possibilitat que tenen de replantejar-se les coses. O sigui, jo crec que...